Hola, bon dia. De nou traslladem una de les peticions que es fa arribar del col·lectiu de Compromís per Xixona, en especial el seu regidor Joan Arques, així al Senat. En aquest cas, la proposta que fem és el malestar que es genera per la presència de motos de gran cilindrada pel port de la Carrasqueta, que això evidentment posa en perill no únicament la integritat dels motociclistes, sinó també dels qualsevol usuari d'esta via. Per tant, nosaltres el que fem és traslladar de nou també així al Senat i la proposta que ja s'ha fet des de l'Ajuntament i també les Corts Valencianes, i per això hem presentat aquesta moció així al Senat per a que la Comissió de Foment inste a la Direcció General de Tràfic a posar una solució definitiva ja a aquesta situació. No és la primera vegada que Compromís per Xixona la trasllada, recordem que això ja s'ha defensat tant en l'Ajuntament com les Corts Valencianes, i davant d'aquesta inactivitat, perquè és una cosa que no és una novetat d'avui en dia, sinó ja porten molt temps reivindicant-lo, anem també a fer força per a que sigui el govern central, en aquest cas, i no únicament les Corts Valencianes, qui demana a la Direcció General de Tràfic que actue i que posi fi en les mesures correctores que vulgui a aquesta situació. No és únicament el port de la Carrasqueta, són també altres ports i zones de muntanya de la comarca, en el qual la pràctica del motociclisme sense senderi està duent a aquesta situació de risc. Pensem que fa falta mesures i que se solucioni aquesta problemàtica existent. I per tant nosaltres, com sempre, disposats a fer al cap la nostra tasca, que és portar les reivindicacions dels col·lectius també així al Senat.